My head keeps turning like Russian roulette. Thoughts are like bullets. I cannot do this. Més de 40.000 persones es manifestaven dissabte a la tarda a Barcelona contra el cop d'estat financer, contra la precarietat social esdevinguda de retallades en educació i sanitat, els acomiadaments, contra el rescat il·legítim de la banca, la corrupció política, la repressió policial i la falta de democràcia inclusiva sota el lema Fem-los fora, Juntes Podem. La manifestació fou convocada a 2:15 a plaça Catalunya per col·lectius com Stop Bales de Goma, la Plataforma Unitària en Defensa de la Universitat Pública o les assemblees del 15M, entre d'altres. La manifestació ha estat confluència d'una columna antirepressiva que ha sortit de Passeig de Gràcia on Esther Quintana va perdre un ull per l'impacte d'una bala de goma llançada per un agent de la Brigada Mòbil dels Mossos d'Esquadra la darrera vaga general del 14 de novembre. Una columna pels drets socials que ha sortit de Palau del Mar, on està el Departament de Benestar i Família, una altra columna contra el deute legítim amb un bloc de l'Assemblea Indignada de Gràcia que ha sortit dels Jardiners de Gràcia i una columna laboral que ha començat la marxa al carrer Marquès de Camposagrado a les portes del local sindical de Telefònica, on dissabte 15 persones iniciaven una vaga de fam per la readmissió de Marcos Andrés Armenteros. La manifestació, encapçalada pel nom Marea Ciutadana, ha sigut convocada per diversos col·lectius que lluiten diàriament per la justícia social, com l'organització Stop Bales de Goma, la Plataforma Unitària en Defensa de la Universitat Pública, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, les assemblees de barri del 15M, els iaioflautes. Junt a la manifestació de Barcelona s'han portat a terme marxes en altres territoris dels països catalans per la justícia social, com ara Reus, Tarragona o Lleida, on hi havia unes 2.000 persones. Girona, Castelló de la Plana, Palma de Mallorca i València també. A més de 60 ciutats de la resta de l'estat espanyol també se n'han fet. La manifestació de Madrid ha plegat desenes de milers de persones, però els antidisturbis han carregat a tots a 8:45 del vespre i passada la mitjanit es comptabilitzaven més de 40 detencions i 12 persones ferides.